de Carrefour del Prat. Sortim per fer Llobregat, Sant Ramon, Gelida. A veure què tal va. Go! Arribo a Sant Boi. Tracta de pujar allà dalt, a Sant Ramon. Vinga, continuem. Pujar a Sant Ramon està avall, És caminet de terra, puja bé. Aquí ja quasi al final hi ha aquesta font. I la veritat és que és una pujadeta guapa, amb una vista espectacular. Continuem. Sant Ramon, del Castelldefels, Gavà, puixadeta fort, quilòmetre 11. Continuem. Sant Boi. Creuant Sant Boi, que estan de festa, està tot tallat. Un poblet maco, no havia estat mai aquí dintre. Està bé. Riu baixa ben marrón, He sentit que ha hagut un accident a l'AP7 i estan aturats. Va, continuem, quilòmetre 33. Vinga. Continuem. Quilòmetre 37, per ahí. Arribo a Martorell. Quasi 49. Gelida. Costa arribar aquí, Fons Montserrat. Ara seguirem per carretera fins Martorell i el riu. Baixant cap a Martorell, carretera Gelida, quilòmetre 55. Pararé a menjar alguna cosa. Vale. Ja he menjat alguna cosa. Sortim de Martorell. Agafem el riu i fins al mar. Passarem ara sí al Pont del Diable. Pont històric romà, que només queden les pedres de baix, tot això és nou.
Llobregat marró i pas de camins, el B7, la carretera, el tren, tothom passa per aquí. Dia amb caloreta i bueno, ara tirem avall. Montserrat. Quilòmetre 72. Estic tornant pel camí esquerre del riu i passat Molins i vent de cara, però bueno, i això és així, és un camí que es deixa rodar molt bé. Quilòmetre 76, vent de cara, baixant. Ja estic gairebé a Sant Boi. Allò d'allà dalt és Sant Ramon, que és on he pujat al principi de tot. I continuem cap avall. El riu baixa. Uah. No sé si agafaran aigua d'aquí. Continuem. A la riba esquerra per el Prat i ara mirarem d'arribar al mar per la riba dreta. Vinga, continuem. Quilòmetre 82. Final del riu. Comença a empantanar-se. I ara pues s'arriba al final. Aquest mirador. La punta del Llobregat. Bueno, al final del riu, això és el mirador. Aquí he fet una taronja i aquí he parlat amb aquests dos col·legues. Com us dieu? Martí. Ruth. Molt bé. Dos jovenets molt trempats de Sant què? De Sant Vicenç dels Horts. Sant Vicenç dels Horts, que hem estat parlant de la vida i segur que se'n recordaran d'això. I sortiran al vídeo. Vinga. I anirem a fer camí de Sebastià. Perfecte. Arribem al mirador d'avions, ja que estem aquí. Mirarem la panxa d'un avió. Fa il·lusió, mira, com un nen petit. A veure. Carxofes. Bueno, això és el mirador dels Pelicans. Entrarem, evidentment, i aquí hi ha un pas que per fi s'ha obert. Sempre estava tancat i ara ja es pot passar. Sí, perfecte. Això és bonic. La família en bici. Mm. 47. Bueno, doncs mira, ja ho tenim. El cotxe està a l'ombra
I rutilla d'entrenament acabada. Perfecte. Ha estat molt bé. Bon dia. Sense incidència. I tot ok.